L'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa i el Museu Bíblic s'han unit per crear un centre d'interpretació al mateix Museu Bíblic que ha de servir com a punt de partida del futur museu i ruta de la Setmana Santa tarragonina. L'objectiu és impulsar el coneixement i la promoció d'aquesta festivitat que plega a 13 associacions i que viu el seu moment àlgid el divendres sant amb la processó del Sant Enterrament, que és festa d'interès turístic nacional per part de la Generalitat i on hi participen, atenció, més de 4.000 persones. Joan Cama, de fet, el futur museu estarà dividit en diverses parts de la ciutat i tu avui et trobes en aquest nou centre d'interpretació al Museu Bíblic. Què hi podem descobrir aquí? Doncs sí, aquest que serà una mena de punt de partida d'un projecte que anirà molt més enllà d'aquestes quatre parets del Museu Bíblic. Ara us ho explicaré, però atenció, perquè en aquest centre d'interpretació de la Setmana Santa, que s'inaugura oficialment en uns minuts, aquesta mateixa tarda, avui a les 7, hi trobem, per exemple, una col·lecció d'alguns dels cartells històrics de la Setmana Santa de la ciutat o, atenció, alguns dels elements que surten en processó. Això sí, en miniatura. I atenció, no hi són tot. En falten alguns, però els principals sí que els tenim recollits aquí en miniatura. Francesc, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. A punt o no per la propera Setmana Santa, per cert? Sí, home, sí, a punt sí. Si la situació pandèmica ho permet, endavant i a tornar a la normalitat i a afegir les coses que vam innovar l'any passat. Si res canvia, tornarem a assistir a les processons que ens toquen? Esperem que sí. L'il·lusió hi és, la gent en té ganes, tothom mira els grups de WhatsApp, no paren, no? Quan comencem. Per tant, si hi ha il·lusió de la gent, per poc que puguem, tirem endavant. Des de les associacions, com valoreu la posada en marxa d'un projecte com aquest? Bé, és un projecte que feia anys que hi treballàvem ja, no? Feia anys que se'n parlava del museu, s'havia parlat d'inversions que eren una mica faraòniques i no eren sostenibles ni viables, i al final el fet de crear una sinergia amb el Museu Bíblic, que són autèntics experts, no?, en la matèria, es va aconseguir entre les 13 entitats ficar-les d'acord i treballar juntament amb el Museu Bíblic per engegar aquest projecte, que estem aquí al Museu Bíblic, i l'idea és que fer una segona fase amb les cinc esglésies on hi ha passos i ser aquest museu atomitzat que comentem. Creieu que tot plegat aportarà més persones interessades a la Setmana Santa de la ciutat? Atraurà nous visitants, noves persones interessades en el projecte? És possible. La Setmana Santa de Tarragona és molt coneguda i famosa, podríem dir, la paraula famosa, ens podem permetre aquesta llicència. El reste de l'Estat, òbviament, perquè hem anat a molts congressos, realment es coneix. El museu aquest, òbviament, serà un fet d'enriquir, no?, la Setmana Santa, i no només Setmana Santa, sinó la ciutat com a tal. És un complement a tota l'oferta que té la ciutat, perquè les gent de Setmana Santa van molt lligades a les cofradies, gremis antics, i no s'entendria una ciutat sense l'evolució d'aquests col·lectius, amb la qual cosa imbrincarà molt més que la Setmana Santa formi part de la ciutat com a ciutat de la Setmana Santa. És un binomi que van junts sempre. Moltíssimes gràcies. Una molt bona explicació del que serà aquest projecte, el que podríem dir que serà com una mena de projecte museïtzat atòmic, és a dir, repartit, no únicament localitzat en aquest Museu Bíblic, sinó també repartit en altres indrets. Com són les principals esglésies, una d'elles, per exemple, de fet, serà la següent en la qual s'hi intervindrà. Ens n'aniríem, en aquest cas, cap a l'església Sant Agustí a la Rambla Vella. Què tal, com esteu? Bona tarda. Molt bona tarda. La següent fase que ens portaria això, cap a la Rambla Vella, on es museïtzarà aquesta església, cert? Efectivament, l'església de Sant Agustí, que ja conté doncs, de per si la major part de passos de la Setmana Santa, en la part superior, en el primer pis, es crearà una museïtzació que consistirà en que totes les entitats que configuren la Setmana Santa de Tarragonina tindran doncs, aquells elements que són pròpiament emblemàtics seus, no? És a dir, la seva història, les imatges, els seus passos, la seva explicació. Aleshores, Andreu, hem d'entendre que aquest seria una mica el punt de partida d'una mena de ruta que ens portaria a recórrer tots aquests espais per conèixer els diferents elements que conformen la Setmana Santa. És així? Efectivament, això és el quilòmetre zero del que podríem dir una ruta que ens ha de portar el visitant a conèixer la Setmana Santa de Tarragona a través de les esglésies, no?, que contenen aquests misteris. Aquí se li donarà una intel·ligibilitat del que és l'essència, no?, el seu patrimoni bíblic, teològic, però també patrimoni cultural i patrimoni antropològic. Per tant, és el punt zero on s'explica al visitant tot allò que ha de veure a partir d'una ruta que el portarà des de la part alta fins a mar. Clar, en aquest cas vosaltres defenseu que és un projecte repartit per la ciutat perquè més enllà de no treure els elements del seu escenari original, és un format molt més sostenible que, per exemple, el que seria crear
un macromuseu on encabir-ho tot, cert? Clar, extraordinàriament sostenible. Els misteris tenen un context molt més saludable, que són les pròpies esglésies, perquè és el context que li és propi. I a més, el visitant s'imbrica dintre de tot un recorregut que passa per tota la topografia de Tarragona. Els hi estem mostrant la ciutat, no? Des de la seva part alta fins a mar. Jo crec que és imbricar patrimoni, espiritualitat, un sentit del que som a nivell antropològic, no? No és un projecte que es fa perquè és més sostenible o més barat, sinó perquè en realitat és el més interessant i és el que de forma més original pot arribar a la gent que ve a visitar-nos a Tarragona. I té molt més sentit. Totalment. Andreu, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé aquesta inauguració a partir de les 7 de la tarda. I atenció, si a algú encara li queda una miqueta de curiositat, si té ganes de descobrir com és aquest centre d'interpretació de la Setmana Santa, demà, durant tot el dia, jornada de portes obertes per descobrir-lo gratuïtament. Doncs ens ho anotem a l'agenda per descobrir aquest quilòmetre zero del que serà aquesta futura ruta per no perdre'ns doncs, cap detall d'aquesta important Setmana Santa de Tarragona. Moltes gràcies, Joan Cama.